Van sentir que l'obra que tenien a les mans no podia preparar-se com les altres. Era tan volcànica que Oriol Brogi, Clara Segura, Julio Manrique i part de la companyia van necessitar visitar el país i les petges de la guerra d'on germina aquesta tragèdia contemporània que és Incendis. Parlo de coses molt fortes basant-se en la guerra del Líban. I hi ha un moment en què dius, bueno, jo vull conèixer el Líban. Vam anar a conèixer la presó de Qiam, que és una presó autèntica d'allà, que és de la que parla l'obra, i se'ns van posar els pèls de punta. El que va passar en aquesta presó va calcinar l'ànima de Nawal Marwan, una heroïna ja pel Teatre Universal. Quan mor, demana als seus fills que investiguin el seu passat. Només així l'entendran, el seu secret i el seu país. Igual com el va voler entendre Wahdi Mouawad, canadenc, fill de refugiats libanesos i autor d'aquesta punyent obra. No! El meu pare va donar la vida pel vostre país i no fugir el meu pare. I se la va estimar la meva mare i ella la va estimar a ell. A mi no m'havia passat. Haver de parar físicament un assaig, perquè sempre l'actor té els mecanismes, la tècnica per jugar amb l'emoció, però bueno, sempre tenint el cap clar, no? No pot ser de cap més manera! T'arriba l'ànima, igual d'una manera especial a les dones, però els homes, si no són unes bèsties ja irrecuperables, doncs també, evidentment, no? És com si hi hagués un llop que s'acosta. Silenci, final i 3 minuts ininterromputs d'ovació amb tothom dret. Aplaudiments que arrenquen de l'ànima després de 3 hores d'un teatre que deixa ferida en l'espectador. Fa mal la història que explica i colpeix d'una manera molt profunda com la reviuen els seus 2 actors protagonistes. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.